Bé, hola. Jo he triat el llibre de L'home manuscrit. És un llibre de l'escriptor Manuel Baixauli, un escriptor de Sueca, del País Valencià. És un llibre que em vaig llegir fa uns 10 anys. Em va frapar. És un llibre que tracta sobre l'obsessió de l'escriptura, sobre les qüestions del destí, de la pròpia voluntat humana. Aquest llibre a mi em va servir per descobrir aquest autor. Ja té diferents obres escrites, diferents premis i reconeixements, i res, que us el recomano, i segurament us agradarà tant com a mi.